projecte d'aquest govern és la República Catalana. És el projecte que defensem i que defensem d'acord amb el nostre programa electoral. Nosaltres som els primers que volem construir consensos, nosaltres som els primers que volem establir aquest diàleg Catalunya endins i també Catalunya amb el món i també, evidentment, amb l'Estat espanyol. I entenem que els acords que s'arribin aquí i que es puguin arribar a l'Estat han d'estar referendats per la ciutadania. Perquè venim d'on venim. I nosaltres venim, i aquí a vostès han d'entendre que a nosaltres ens vincula, l'1 d'octubre ens vincula, i per tant nosaltres el que no farem, que és allò que es va votar l'1 d'octubre, canviar-ho per no sabem ben bé què, acordat en un despatx. S'ha de poder parlar de tot. I per tant, el dret a l'autodeterminació no és intercanviable. No és intercanviable per millores en rodalies o per millores en el finançament. No ho és. I si algú es pensa que ho és, s'estarà equivocant.